Bibliocurs és un festival que organitza Biblioteques de Barcelona amb el districte de Sarrià-Sant Gervasi i és un festival que va néixer amb l'intenció de relacionar el món de l'audiovisual amb el món de les biblioteques perquè aquestes siguin una plataforma pels joves creadors per exhibir la seva obra. El passat dilluns 20 de novembre van fer l'inauguració de Bibliocurs a la Biblioteca Sant Gervasi Joan Maragall. És el tercer any que es fa amb el recolzament del districte de Sarrià-Sant Gervasi. Aquest any hem rebut uns 450 curtmetratges, dels quals programarem i presentarem 58 durant les properes dues setmanes. El festival té tres seccions, Barcelona en curt, Megacurt i Bibliocurt Jove. A Barcelona en curt es poden presentar curtmetratges fins a 30 minuts amb exteriors reconeixibles de la ciutat de Barcelona. El premi és de 1.250 euros. Després Megacurt no té cap limitació temàtica i la limitació és de qualsevol creador de l'estat espanyol pot presentar un curtmetratge, també límit de 30 minuts i el premi és de 1.000 euros. I després hi ha una nova secció aquest any que es diu Bibliocurt Jove, que és per creadors de 14 a 18 anys. Es pot presentar tant documental com ficció i enguany, per exemple, hem rebut 450 curts, s'han presentat al festival, 200 més que l'any passat, n'hem seleccionat 58 que es projectaran aquí a la Biblioteca Sant Gervasi durant aquestes dues setmanes del festival. Durant l'acte inaugural es van presentar dos tallers relacionats amb el món del cinema. Els dos tallers que es faran, dos tallers pràctics que són com activitats paral·leles, serà un taller sobre filmació i revelats en càmera Super 8 i un altre d'emprenedoria que es titula Converteix el teu guió en un producte. També es faran dues activitats infantils, o una per públic infantil i una altra per adolescents, en col·laboració amb el Festival Mecal. Durant el dia de la Cluenda, que es farà el divendres 1 de desembre, s'entregaran els premis, vindran els membres del jurat, que enguany estan formats per Violeta Covaxis, que és crítica cinematogràfica, Marta Ordeig, que és emprenedora i cineasta, i la Nelly Reguera, que també és directora de cinema, i en Manuel Penya, que és representant de Biblioteques de Barcelona. Es farà un acte on es donaran els premis i a part d'això es projectaran els curts guanyadors. Oh, oh, que papajà en colam, finalitant con harina vino miña, encantanyà.